Barcelona aviat es va fer seva la festa de la diversitat. Als anys 90 del segle passat, Sorracisme va impulsar-la per incidir en la convivència i la no discriminació. És una de les accions que ha marcat la manera d'acollir la diversitat a la capital catalana. En 25 anys s'han fet diversos passos importants, com els més recents que ha endegat l'Ajuntament. N'és un exemple el Pla d'Interculturalitat. No només ser una societat diversa, sinó ser-ho intercultural i fer que les cultures diferents que hi vivim interaccionin. I també, per exemple, tota la línia, que també molt valorable a l'Ajuntament, de la xarxa antirumors, per salvar la convivència i la cohesió social i intentar desmuntar aquells rumors que criminalitzen a una part de la població. El quart de segle d'història de Sorracisme s'ha commemorat amb aquest acte al Saló de Cent, en el marc del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Discriminació Racial, on s'ha donat la veu a diversos activistes. Encara que porti 8 anys, per d'un moment una persona amb dues frases et pot deixar sense veu, et pot deixar buit per dins i dir, i ja no surt al carrer amb la mateixa confiança de dir jo sóc un català més, o jo, encara que sigui diferent a tu, o encara que sigui d'un altre color, sóc tant persona com tu. Jo crec que tenim l'obligació de buscar punts comuns de trobada per ser capaços de fer polítiques conjuntes, tots els grups polítics. Hem de continuar treballant amb vosaltres, heu de continuar sent exigents amb l'administració, heu de continuar reivindicant. Quan el 1989 va néixer l'Associació pels Drets Humans d'Acció Antiracista, al país hi havia un 3% de població d'origen estrangera. Avui n'hi ha un 16%. Amb seu al Raval té 700 socis i el repte per endavant és que les administracions incorporin encara més la prioritat de lluitar contra el racisme. O sigui que Barcelona és diversa, és diversa o no serà, i aleshores entendre aquesta diversitat com algú positiu, que ens ha de fer ser millor ciutat, una ciutat més justa, més inclusiva i més igualitària, no? Aleshores va per aquí el tema.